Sí que Bosch va intentar, per exemple, traslladar una mica de l'èpica militar, justament perquè estava com a fotògraf sota les ordres d'un comissari polític i del comandant de la divisió. I és que, per exemple, trobem uns quants contrapicats o fotografies que hem anomenat armat, en els quals es mostra vol transmetre l'èpica militar. Són pose, no són combat, però sí que transmeten aquesta idea de el soldat compromès que vol defensar la república. Per contra, i curiosament i tristament, i de forma important també, Bosch fotografia el soldat en el seu estat, diguem-ne, natiu, quan està convivint, i allà veiem la realitat del soldat, dels soldats que estan mal alimentats, en condicions amb poques armes o dolentes, mal vestits, sense botes, no? Per tant, contrasta, per exemple, molt aquesta èpica del soldat armat amb la realitat crua que es mostra a Bosch en nombrosos retrats, que és un altre dels forts que tenim.